Salve, sóc la Marta del Servei Educatiu del MAC Empúries i avui som a Empúries, un dels jaciments més emblemàtics del nostre país. Porta d'entrada dels grecs i els romans a casa nostra. Avui realitzarem un taller en el que prepararem una llibreta molt similar a la que utilitzaven els romans fa 2.000 anys. Bé, ara us presentaré el material que necessitarem per realitzar el taller. Un regle, pintura de color marró, cola blanca, pinzells, llapis i goma, un punxó o una trucaladora, cartró, un cúter, cordill i plastilina. Per començar el taller necessitarem el regle, el cartró, el llapis i la goma. El primer que farem serà dibuixar la nostra plantilla sobre el cartró. Nosaltres hem escollit fer una plantilla de 14,5 x 9,5, però podeu fer-la de la mida que vulgueu. Per escriure, els romans utilitzaven diferents suports. Podien escriure sobre pedra, sobre metall, sobre papir, sobre pergamí, però el suport més utilitzat en la seva vida quotidiana era les tabulae kerae, que són aquestes tauletes de cera. Estaven fetes de fusta i a l'interior hi contenien cera o resina sobre la que s'escrivia amb un instrument punxegut. El següent pas serà retallar el cartró. També és important que protegim la taula, podem posar un altre tros de cartró a sota i així doncs podrem treballar més bé. Amb molt de compte anirem seguint la línia que hem marcat prèviament amb el llapis i passarem un parell de vegades per assegurar-nos que talla molt bé. El següent pas serà preparar les tires de cartró que ens han de servir de marc per la nostra llibreta. Per fer-ho, tallarem tires d'un centímetre d'ample, farem 4 tires. Agafarem el regle i el llapis. I marcarem a cada banda. Llavors unirem els punts. I a continuació el retallarem. Utilitzarem de nou el cúter i tornarem a agafar cartró per no fer malbé la taula. Seguirem la línia que hem traçat amb el llapis. Bé, ara ja tenim les 4 tires de cartró tallades i ara el que farem serà retallar-les per adaptar-les als cartrons que hem tallat prèviament. Per fer-ho necessitarem un llapis i un cúter. Començarem pel costat llarg. Posarem la tira sobre el cartró en forma de rectangle i marcarem on aquest acaba. A continuació tallarem amb el cúter. Un cop tenim tallats els marcs, el que farem és enganxar amb cola blanca el marc sobre el rectangle de cartró. Amb un pinzell escamparem la cola per un dels costats del cartró i amb compte l'enganxarem sobre l'altre cartró.
Després d'enganxar-les, les hem deixat assecar i un cop seques ja podem pintar-les. Per fer-ho necessitarem pintura de color marró. Nosaltres utilitzarem tèmpera. També utilitzarem una cartolina per no embrutir la taula. Col·locarem els cartrons sobre la cartolina i començarem a pintar. Ara que ja tenim els marcs pintats i assecats, podem continuar pintant per l'altra banda. Tallarem dues tires de cordill, més o menys de la mida d'un pam. Un cop les dues parts de la llibreta s'han assecat, les girarem i marcarem amb un llapis el lloc on farem els dos forats a cada costat que serviran per passar els cordills. Les posem de costat i mirem de fer els forats alineats. Un cop hem marcat els quatre forats, agafarem la trucaladora i començarem a fer els forats. A continuació, unirem les dues parts de la llibreta amb els cordills. Quan fem els nusos, mirarem que quedin una mica amples, deixant l'espai de més o menys un dit. A continuació, amb les tisores, tallarem la part sobrant del cordill. A continuació, omplirem l'interior de la llibreta amb plastilina. Un cop hem acabat la llibreta, seria el moment d'escriure-hi. Per fer-ho necessitaríem, com els romans, un stylus, que és aquest instrument normalment fet d'os o metall que utilitzaven per escriure sobre la superfície de cera. Si us hi fixeu, per una banda és punxegut i per l'altra té una cara plana que servia per esborrar. Nosaltres ho farem amb un pal
com els que utilitzem per fer els pinxos a la cuina, que ens servirà per escriure el que vulguem sobre la plastilina. Bé, ja tenim la nostra llibreta romana. Esperem que us animeu a fer-la des de casa i que vingueu a visitar-nos. Doncs tenim aquesta i moltes altres activitats per tota la família. Fins aviat!